Els investigadors, per la feina que fem, necessitem treballar amb una gran quantitat de documents, articles científics, fins i tot articles en diari, tesis doctorals, etc. Per tant, necessitem una eina, que anomenem gestor de referències, per poder tenir organitzada tota aquesta informació, tenir-la organitzada tant per àmbits temàtics, per autors o per el que creiem més convenient. I sobretot, un cop tenim tot això organitzat i creada la nostra pròpia base de dades, necessitem poder accedir d'una forma ràpida i eficaç a tota aquesta informació per poder-hi treballar. Això és el que ens permet fer un gestor de referències com, per exemple, Mendeley. Mendeley és molt fàcil d'utilitzar si el compares amb altres gestors. És tan fàcil d'utilitzar com organitzar la teva carpeta del teu escriptori, perquè són arxius que els pots arrossegar i fàcilment pots crear una carpeta i pots moure en funció de com tu vulguis tenir organitzada la teva bibliografia. A l'hora d'utilitzar Mendeley per incorporar nova bibliografia quan fas cerques a través d'internet també és molt senzill, perquè simplement amb un únic botó, en el moment que trobis un document que t'interessa, pots fer importes de manera automàtica. És molt fàcil utilitzar Mendeley. És fàcil perquè, per exemple, ens permet introduir les dades d'una manera molt ràpida i senzilla. Per exemple, arrossegant l'article en format PDF a dins del programa o donant la referència del seu número d'identificació electrònic, el DOI, o, per exemple, fent una cerca introduint només el títol de l'article o important directament les dades des d'internet. Tenim múltiples formes per entrar a les dades i, en últim terme, si és un document molt antic o que no es pot trobar per internet, també ho podem fer de forma manual, però en la majoria de casos el propi programa et llegeix les dades de forma automàtica i t'introdueix les dades de la teva referència d'una forma, la major part de vegades, correcta. Per altra banda, a més, et permet organitzar d'una forma molt eficaç tota la teva informació, creant carpetes, subcarpetes, i tu pots introduir els teus articles en totes les carpetes que vulguis al mateix temps. Mendeley el faig servir sobretot per gestionar totes les referències o tots els articles amb els que treballo, per tenir-los ben organitzats. Però a la vegada per mi també és una eina molt important com a xarxa social per tenir contacte amb altres investigadors amb els quals tenim treballs en comú i a través de Mendeley podem compartir la bibliografia. No només compartir-la, sinó que podem treballar sobre aquesta bibliografia, destacant allò que ens interessi, subratllant o afegint comentaris que després són visuals o es poden compartir fàcilment per tots els membres del grup. Per mi els principals avantatges de treballar amb Mendeley és lo fàcil que és treballar amb aquesta eina, ja que totes les principals funcions es fan de manera molt ràpida, des d'importar quan fas una búsqueda a través d'internet, des de quan trobes documents o fins i tot si tens una carpeta creada per una búsqueda molt concreta, arrossegant fàcilment, automàticament i sense haver d'introduir cap dada, si els arxius, els PDFs tenen introduïdes les metadades de manera correcta, fàcilment apareix tota la informació de manera automàtica. També, per mi, és un avantatge molt gran el fet de poder treballar en grups, de manera de poder compartir arxius i que totes les persones al mateix moment puguin incorporar comentaris, puguin destacar allò que és interessant de cada un dels articles o dels documents que treballis. És una cosa molt interessant, per una altra banda, el fet de la creació del perfil de Mendeley, de manera que automàticament a la web de Mendeley surt un perfil amb les teves publicacions sempre i quan tu l'únic que has de fer és arrossegar aquells articles que et pertanyen a tu i indicar com que són teus. Mendeley em va permetre poder tenir totes les parts bones dels altres gestors obviant els seus defectes. És a dir, tinc les meves dades al mateix temps en el meu ordinador, però també les tinc en el núvol. I, a més, l'altra cosa que voldria destacar és la seva facilitat per importar les dades d'altres gestors de referències. No vaig tenir cap mena de problema per poder passar la meva base de dades que ja tenia creada a Mendeley. I, finalment, l'altra part que per a mi és molt útil és el fet de poder treballar en grup. És a dir, les dades d'un article les puc compartir amb investigadors d'altres universitats, d'altres països, i tots podem tenir accés a una base de dades compartida a través de Mendeley. Per mi el principal inconvenient és el fet que no tothom està disposat a utilitzar un gestor.
tot i veure els avantatges, moltes vegades a la gent li costa fer el pas, perquè s'ha treballat de tota la vida, han treballat d'una manera, recopilant la informació i fent-la de manera manual. Quan tu vols crear un grup en el qual vols que tots els participants aportin els seus documents, amb els seus comentaris, em trobo que en moltes ocasions la gent li costa fer el pas i, per tant, l'eina aquesta tan útil de fer grups, compartir informació, doncs perd interès i perd utilitat. L'única desavantatge o cosa a millorar que hi trobo de moment és el fet que haurien de desenvolupar una bona aplicació per treballar amb dispositius Android. De moment hi ha alguna aplicació desenvolupada per particulars però que no acaba de funcionar bé, tot i que és un debat obert dins de Mendeley i segurament tard o d'hora sortirà aquesta aplicació. Doncs sobretot a partir de la creació de grups. Els grups els utilitzo en dos àmbits diferents. En primer lloc, per tenir relació amb investigadors d'altres institucions o sobretot d'altres països, amb els quals podem compartir articles, per exemple, en format PDF, i si un de nosaltres agrega un comentari o remarca alguna cosa de l'article, automàticament s'actualitza i es fa visible per a tot el grup. Per l'altra banda, com a professor o com a docent, també l'utilitzo a l'hora de dirigir projectes de recerca d'alumnes o de dirigir tesis doctorals, amb la qual puc crear un grup per compartir dades amb els meus estudiants, els quals tenen accés a aquells articles que jo els hi pugui passar i al mateix temps ells també poden introduir dades dins d'aquest grup. D'entrada, mentre vas redactant el teu text científic, et permet citar els articles conforme vas escrivint i un cop has acabat el teu text et permet introduir la bibliografia de forma automàtica. A més, tu pots donar l'estil que vulguis a la teva bibliografia, buscant aquell estil que sigui igual que la revista on vols publicar o, si més no, el més semblant possible al format d'aquella revista. Bé, els que som advisors ho som perquè abans de que la universitat fes el pas d'adquirir aquest gestor, alguns membres de la universitat ens vam interessar per aquest gestor. Vam formar part d'una prova pilot en el qual vam conèixer de prop l'eina, alguns ja feia temps que estaven treballant, i el que podem oferir nosaltres és el fet de l'experiència, el fet que portem més temps, que som persones que realment la utilitzem dia a dia aquesta eina. El que podem oferir és, si hi ha dubtes de funcionament o alguns problemes que els hi puguin suggerir, es poden adreçar a nosaltres i nosaltres podem intentar, si sabem com es pot solucionar o si ens hem trobat en el mateix cas, intentar donar una solució i aconsellar en aquest sentit. Quan vaig saber que la UPC s'interessava per aquesta eina, m'hi vaig voler involucrar de forma activa, perquè realment penso que pot ser una eina que millorarà la feina que fem tots els investigadors que estem en aquesta universitat.